Com esteu? Una de les poques novetats del temps d'aquests pròxims dies serà el pas d'un front aquest divendres que enterbolirà el cel ja al matí en moltes comarques de l'oest. A la tarda aquests núvols aniran avançant cap a més sectors i, de fet, el cap de setmana encara començarà amb bastanta nuvolositat, sobretot a l'est, comarques de la costa, prelitoral, sectors de les Balears, tot i que aquests núvols aniran esqueixant a mesura que vagin passant les hores. Esperem també que aquest front pugui deixar algunes precipitacions febles, amb una cota de neu al voltant dels 2.000 metres la nit de divendres a dissabte al Pirineu Occidental. Poca cosa. En general, però, aquest pont el que estarà marcat és pel sol, per les boires persistents a les comarques interiors i, en tot cas, també per núvols baixos costaners que de matinada o primeres hores s'aniran fent presents a causa de l'elevada humitat que esperem de cara a aquests pròxims dies. Pel que fa a temperatures, no esperem grans canvis. Sí que segurament, a mesura que vagi avançant el pont, les nits aniran sent una mica més suaus o les matinades, però en general els termòmetres es mantindran baixos a primera hora i força suaus al migdia. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les vostres fotos.